Torna la festa del mercat a la plaça. Del 18 al 21 de maig, Amposta es vesteix de principis del segle XX, amb espectacles, tallers, gastronomia i comerç per recrear la cultura i les tradicions ebrenques de principis de segle. Vine i participa, i trobaràs més de 150 activitats per a tots els públics. Ja ho saps, del 18 al 21 de maig t'esperem a Amposta a la 15a festa del mercat. 87.8 FM. Ara i aquí comença la tertúlia de la ràdio. Un repàs a l'actualitat amb les opinions dels nostres col·laboradors i opinòlegs. No t'ho perdis. Doncs bé, les 10 i 11 del matí, si esteu mirant el rellotge en aquests moments, i si el programa és en directe, i si no és en directe, doncs serà una altra hora, perquè ja sabeu que aquest programa, aquesta tertúlia, també la podem escoltar per les tardes, o via YouTube, via Instagram, via Facebook i, bueno, totes les xarxes socials. Hem de debatre, hem de parlar, hem de xerrar, d'això es tracta, i per això tenim avui a dos tertulians amb nosaltres, Evaristo Rufat. Bon dia, Evaristo. Molt bon dia. I també a Pepe Damaso, bon dia. Bon dia. Només esteu vosaltres dos. Bueno, és igual, però benvinguts, eh? Molt bé, sí, vosaltres som consistents. Sí. Molt bé, què vos sembla? Com us està quedant la vista a la ràdio? Pues veig uns arbres estupendos aquí davant. Sí. Bé, no? Bueno, ja tot el que sigui naturalesa m'encanta. En aquest arbre m'he fet un fart de jugar baix, sí? De l'arbre aquesta. Però l'arbre era petitet, no? Suposo. Claro, només t'estic parlant de fa 60 anys. 60 anys aquest arbre ja estava. Sí. Era més petit, per supòs. Però bueno, sí. No crec que tombin l'arbre. Bueno, jo els dic que espero. Tot això no depèn de la planificació que facin. Perquè m'ho falten molt d'arbres encara en posta. El canvi climàtic i un munt de cotxes que hi ha, però necessitem que hi hagi arbres. No, tot això també depèn del planning o de la planificació que tenen urbanística de fer aquí... Però els urbanistes han de pensar en això, no? Bueno, si no ho pensen, no en poden tant, claro. Però un arbre, de vegades... Un pla general, pues a veure si fa falta més zones és verdes. És possible, cap la possibilitat de que arranquen un arbre i que després facin un planning, un projecte on ne planten 5. Tu saps el que costa créixer un arbre? Bueno, jo sé el que costa, depèn de l'arbre, si agafes un cactus costa moltíssim. A vegades moltíssim. No fa falta tampoc matar un arbre, se pot trasplantar, d'un arbre d'un costat. Un cactus, sí, bueno, hi ha arbres que es poden trasplantar, però això és un pepino, eh? O sigui, ja no és arbre, i queda bonic aquí. Sí, saps la vista que nosaltres aquí a la ràdio estàvem acostumats a veure només paret i ara veiem algo verd? Que és bonic, també. Sí, no? Bueno. Tenim una trucada allà, eh? Bon dia! Sí, Déu-n'hi-do. I hola, bon dia. Amb qui parlem? Ja no hem debatut de res i ja està la gent parlant, eh? Sí, no hem debatut, no m'has començat. Sí, bon dia, amb qui parlem? Mercè, què ens volies dir, Mercè? Sí, escolta, jo, si no recordo malament, aquest arbre que hi ha allí al mig del pati, sí. Penso que era un llenader, com lleno, no em surt. De, com se diu? De lladons, que fa lladons. Algo així, no em sortia. Sí. Tu recordes que era algo així? Que feien les boletes negres, sí. Dolcetes molt bones? Sí, però jo com era molt menut ja... Tu, no recordo. Tu deixava impressió, ja, jo soc més gran que tu. Ja tenim una edat. Que feia lladons. Sí, no, jo una miqueta més. Sí. Jo recordo que era això, i la veritat és que la germana Manuela mos amenaçava perquè, clar, es tiraven més fulles i tot estava ple de fulles, allò per en terra, i la veritat és que el pobre arbre... El que feia cua quan repartien l'opadàngel en la germana Nieves... Nieves. Jo era de l'hermana Nieves, perquè era dels xiquets. L'hermana Nieves era de pelar. No, l'hermana Nieves era que mos portava els xiquets, perquè en aquell moment érem xiquets en un costat i xiquetes a l'altre. Estava el que necessites podar-se una mica, això sí. Bueno, però a veure, és de falta de cuidado, perquè fa anys que no l'hauran cuidat. Però no està feo, tampoc, eh? No. Llavors, després que no el podàvem, perquè les tiràvem nosaltres i el podàvem nosaltres. Aquest arbre ha nascut a lo salvatge, que és lo bonic. Tallen algo que... Bueno, a veure, tu has de pensar que jo tinc 70 anys. Però bueno, veus? Jo no te'ls vull dir, però estem empatats. Jo els faré la primera. A veure, tu tens una miqueta menys. I Evaristo ja en té més, Evaristo. Una miqueta més, sí. Ah, vale, però bueno, el que estàvem comentant és que l'arbre es pot trasplantar
o no, i després, home, depèn, pues no, després de, depèn del projecte que facin aquí, sí, pues se poden plantar tres arbres més, o quatre, no ho sé, depèn. Vale, bueno, tot depèn jo, de lo que fem. Jo que n'he plantat, d'arbres, un arbre costa molt, costa poc de tallar i costa molt de fer-se gran. Home, claro, és que encara que el trasplanti és tornar a refer-se la terra, i el canvi que li fan és una miqueta complicat. Bueno, jo crec que, no sé, no, jo no sé com està el pla, però bueno, bueno, a mi m'agrada l'arbre aquí, és una manera de parlar per no callar. No, és que, a més, lo bonic d'aquí de la ràdio és que no ho sabeu, però la de gent que és per aquí, davant de la porta de la posta ràdio, a mirar, a fer fotos, a preguntar... Sí, ojo, i avui per què es pot passar? Se pot circular per aquí al davant, però estos dies atrás... Aquests dies no. La gent se quedava a les escantonades, fent fotos, no vulgués. Sí, sí, sí. Sí, perquè aquestes fotos... No vulguis, el Col·legi de les Monges és una institució. Sí. Llavors, mira, ara passa el fotògraf. Bueno. Mira, justament ha passat el fotògraf. Sí, jo crec que si plantem arbres a més puestos, la gent del dia de març ens ho agrairà a tots. Suposo. S'han de regar, no? Tot el que està ben fet, està ben fet. Tot s'ha de regar, i nosaltres hem de menjar i hem de fer tot. No, no. I ens hem de portar bé, en tot. Molt bé, Mercè, doncs, moltes gràcies per la trucada. Vinga, bon dia. Que passis molt bon dia. Adéu, adéu. Doncs bé, doncs aquí tenim, també, a part que abans de començar ha sortit la falca de la festa del Mercat de la Plaça. Tots preparats ja per la festa del Mercat de la Plaça? Hi ha ganes o no hi ha ganes? Jo ja porto uns dies que estem, estamos en ello, que es diu. I... A vosaltres a la fila teniu feina. Molta, molta. Molta. Llavors esperem que ens acompanyi el temps, perquè això és un hàndicap molt important. Ah, de moment tenim... pluja diuen poc ara, no? No, bueno, ara l'estan desviant més cap al nord i esperem, sí, però, o sigui, el temps, quan parlo de temps em refereixo a tot, el vent, perquè si agafes un dia molta ventolera també... tots els que tenim paradetes o tenim tavernetes i tal, mos ho tira tot panxa per amunt. Sí. Ara, llavors també la gent no ve, no surt, no participa i queda una mica deslluït. Bueno, sortir i sortirà perquè la gent té moltes ganes d'aquesta festa i sí, més bueno, com aquest any que ja és ja el 100%. A llocs és el tancats total. Com tu, que ja has venut quasi totes les entrades, no? No ho sé, no ho sé. No aquest, ho any, aquest any estic molt ausent jo de... Sí, però bueno, els llocs tancats és una altra història, perquè llavors sempre fan ple les dues o tres sessions que feu, però els llocs oberts és costa, més complicat. Costa. És més complicat. Sí que és veritat que la gent té ganes, que seria bonic que no fes vent o que no fes... Bueno, que fes una miqueta fresqueta estaria bé perquè el traje de pagès fa calor, dona calor, sobretot a les dones que d'unidó, sí, no, la tela que n'hi ha allí. Sí. I bé, bueno, que la festa, aquí hi ha festa i que la gent té ganes també de sortir. No, no, això està clar. Només cal que vegis les terrasses, a partir de les 7 o les 8 de la tarda, totes les terrasses, el dia que fa bo, estan a rebentar. I això és bo. Jo crec que són aquests events que val la pena per fer poble. Al final és fer poble. Pues sí, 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 sí. A més, com coincidís que d'aquí una setmana... Són eleccions. Hi ha xou. Pues tindràs bueno, abraçades i agafades demà segures. I bueno, que són 21 per 7, pues bueno, vull dir que la gent, sobretot els polítics, pues bueno, s'han de sortir al carrer, han de sortir al carrer pel matí, per la tarda... O sigui, seran unes festes que tu aniràs caminant i sense voler veuràs una persona molt agradable cap a tu que et donarà la mà i una abraçada, no? Sí, llavors això dona caliu, dona ambient, dona... Això que diuen que els polítics cobren poc i, sin embargo, veig que se'n presenten un munt. I això que cobren poc, si cobren més, no sé què faríem. Un munt? No sé, se presenten més o menys el mateix nombre, no? Home, això ho va dir un polític que cobraven poc. Ara se'n presenten 7 candidatures. 7. L'any passat, l'última legislatura... No sé si eren 5... Estava Ciutadans, que es va presentar... No, estava Ciutadans, però ara està Vox. Ara està Vox. Ara està Vox. El que passa que, clar, que és veritat que la part de Junts i ara era només una... Sí, i ara són dos, i a més, me sembla que està el Santín, este que no és... Bueno, Santín s'ha presentat sempre, eh? Jo crec... Ah, sempre? Sí, bueno, almenys crec que l'última legislatura... Jo crec que polítics aquí en este país n'hi ha massa. Jo crec que la meitat que hi haguessin funcionaríem igual o millor. Bueno, això és un debat que... Però de moment no són... De moment són candidats. Sí, bueno. Són candidats, no és que estiguin treballant dos. Jo no parlo de candidats, parlo de polítics. Sí, de llocs, de cadires. Cadires n'hi ha massa. Que hi ha moltes cadires a... Sí, hi ha massa cadires a repartir. I totes tenen pegament baix, saps? Allò que s'apeguen i després no es volen aixecar, no es poden aixecar, saps? Que quan algú entra a la política després ja no surt. Home, les prebendes que tenen... Sí, sí, ojo, i llavors també veus la gent que va canviant d'aquí a allà, i canviant de jaqueta, canviant d'espai,
I que per manar fan el que sigui, eh? Lo que al·lucino és que hi ha gent d'aquesta que van canviant de cadira i canviant de jaqueta i veus que una vegada han estat en un partit, l'altre en un altre, i ara dius, hosti, que en un puesto l'han defenestrat, a l'altre també, pam, pam, op, ara vaig a muntar jo el meu partit, perquè, clar, a veure si suco algo, no? I això perquè cobren poc, eh? Bueno, jo no ho sé. Home, és la carrera més fàcil... Si et fiques a una llista... Sí, sí. Si entres bé, no? Necessites menys coses per a presentar-te, encara que no sàpigues de política, encara que no sàpigues d'economia, te pots presentar i sortir. Mira, això és un tema que seria bonic de parlar. A la política, a la democràcia, és el que diu Evaristo, es pot presentar tothom. Tothom. Però no caldria... Per exemple, igual que quan entres a un lloc de feina que et fan un test psicotècnic, psicològic... Tenint en compte... lo important que és la faena de polític, perquè la faena de polític és una de les màximes responsabilitats que hi ha en un país. I que pot portar un país al desori? Per què no es fan test? Per què una criba no, però uns testos, ets apte per a poder exercir l'acte del polític o no, perquè si no és que de vegades... se te pot colar. Mira, li va passar a Alemanya a la Segona Guerra Mundial. Ja està passant a altres llocs. Se'ls va colar un psicòpata que va fer el que va fer, no? Jo sempre ho dic, que el polític, igual que una altra professió, ha de tindre unes prebendes, ha de tindre uns controls, en la delinqüència també. Imagineu que fiquen un acosador de dones, un violador... Bueno, als Estats Units va passar això. M'han picat com a president a un acosador. Ha d'haver un control. Jo crec que hi haurà un control. Qui fa este control? Bueno, tu, quan te treus el carnet hi ha un control, no? Sí, però qui el fa este control? Bueno, pues algú l'hauria de fer, no? Aquí fan els controls, els polítics i jutges. Hacienda no fa controls quan tu veu algo que no està bé? Qui col·loca els jutges? Los polítics. I qui los frena ara en aquest moment està frenant la política? Los jutges. O sigui, és un peix que es posa a la cua. Però jo entenc el que està dient Evaristo, que és veritat, que és el que dic jo, no? S'han de fer uns testos psicotècnics, com li fan els Mossos d'Esquadra o li fan els bombers, perquè si no pot passar, m'he tirat cap a la Segona Guerra Mundial, però als Estats Units és un exemple. Donald Trump ha sigut president quan ha sigut un senyor que està demostrat que ha sigut un acosador, un masclista, un abusador... Clar, dius, sí. això és el que ha de governar un país. Ara pot presentar un que ha robat un banc o una llista i surt allí. I ha passat, això, no? O sigui, si per un policia hi ha un control, si per a una empresa important... Però jo crec que ja sé per on va Evaristo. ...i un control, suposo que per a la política hauríem de tindre més control. Qualsevol se pot presentar, claro, però ha de passar... Tu estàs parlant de la polèmica de Bildu, Partit claro, Socialista... Vol arribar aquí... No, perdona, és el mateix. Mira què he dit. Pues tenim unes lleis que permeten de que aquesta gent se presente. Puc agarrar i ficar això al mig també, però jo també penso aquell acosador, aquell violador, que pugui anar a una llista també. També pot anar, no? Sí, bueno... O no? Una volta ha pagat claro. I l'han tancat i ha sortit i ha pagat el deute que tenia la societat... Bueno, però la millor la persona llei, no està la, bé del cap i, la llei es permet bueno, però la millor psicològicament i aquesta gent que han fet delictes perquè hi ha residents d'un món hi ha residents. La llei ho permet però hi ha residents, potser tindre un violador o una llista perquè hi ha residents i una persona que ha fet delictes de sang en una llista. Ostres, això és fortíssim, però la llei ho permet. Llavors que hem de canviar les lleis? Jo sé que no estareu d'acord amb mi, però jo, aquesta persona que ha matat a una altra persona en tota la alevosia, en tot lo d'allò, que diuen, bueno, ha complit la presó. Jo sé que alguns han tingut 30 anys i els 30 han sortit. I diu, bueno, doncs pot anar, perquè ha complit. I aquella persona que està enterrada, que l'ha matat, quin dret té? No, que això ja ho vam parlar l'altre dia i vam acabar... Aquella està lliure enterrada, no ha sortit més. Aquí, com te pots assentar en una taula... Tu, o un assassino o una persona que ha matat, en un que li han matat aquella persona... Bueno, la notícia d'ahir va ser que tots els terroristes que estaven a la llista de Bildu, sí. que han estat acusats d'assassinat... Terroristes de sang. De sang, els terroristes de sang... De sang. Han sortit de les llistes. Bueno, no han sortit. No han sortit, però diuen que no agafaran l'acte. Diu que si surten no agafaran l'acte. Vale, vale. Però bueno, és el mateix, o sigui... El mero fet de presentar-se... Quantes coses diuen els polítics i després no les fan? Sí, bueno, i després el que... Jo penso que no es pot posar el mateix cistell, perquè ara, claro, els altres... Ah, mira, estos ara se'n surten, no. És que haurien de sortir tots els que han estat
sancionats o jo crec que com a terroristes. Jo crec que les llistes s'haurien de controlar. Jo ja no és el plan de que siguin terroristes i que van matar representant el que sigui, sinó per ser unes persones que tenen delicte de sang. Vull dir, perquè a mi, que abans ho parlava amb Manel Ramon, el que a mi m'esgarrifa és que encara s'utilitzi fer política el nom de parlar de víctimes i assassinats. Home, claro, depèn. Que fa, i que tant per una part com l'altra, els critiquen com els que no critiquen, juguen amb aquesta baza de les víctimes del passat, estem no? Estem parlant de polítics. Sí, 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 sí. Aquí no, perquè ara la independència, el tema de la independència ha baixat una mica lo xuflé, no? Mm. Però el resto d'autonomies que fan, voten les autonomies, el tema de la independència de Catalunya i els independentistes i no sé, està a l'ordre del dia. O sigui, per què? Perquè això els ven, això els, hi ha gent que ho compra i el que fa un discurs en contra de tot això, doncs ja li va bé. Això és el mateix. Però a veure, una cosa... Sí, és... això és el mateix. Vale, la gent que... O sigui, estos que estan traient el tema de ETA, i dels assassins... Però jo crec que estan jugant tots amb el tema d'ETA, perquè uns, per acusar, i a més posen el nom a les víctimes, jo no hi ha més trist que un polític utilitzi l'eina de la víctima per a fer campanya. Bueno. Sigui d'un lloc, sigui d'una dreta, sigui de l'esquerra, sigui del centre, no? Bueno, aquí n'hi ha uns que ho estan matxacant i els altres que estan intentant... I abans, aquí també s'ha parlat al principi, a la Ciutat del Dia, és que és parlar de les víctimes d'ETA, però també hi ha uns altres que parlen de les víctimes del franquisme i altres parlaran de les víctimes de principis de segle, i sempre anem amb el retrovisor mirant a les víctimes del passat sense mencionar, sense preguntar primer i donar-li permís a les famílies, demanar a les famílies, que són potser les que haurien de parlar, no? I si s'han callat és perquè diuen ja volem descansar en pau, feu política del present i tireu cap endavant. Que volem fer, una cosa és que, per exemple, l'independent, perquè la llista més té aquest senyor, la seva ideologia és independència i no hagi fet cap acte de terrorisme ni cap acte de sang, vull dir, jo crec que pot anar a una llista, pot defensar la seva idea, com la Constitució pot dir. Però una persona que en estat democràtic ha matat a gent i els que no l'han matat li han donat la pistola a este perquè el mate, vull dir, això s'ha de mirar una mica. Jo, lo dels delictes de sang, això, claríssim, l'altre dia ho vam comentar. Un pot defensar una ideologia sense fer... Lo que ara també estan intentant vendre és que la resta dels que estan acusats per terrorisme, aquests no haurien d'anar a les llistes. Bueno, estan acusats de terrorisme, resulta que ara aquí... Los que eren del tsunami democràtic, els que han col·locat una valla en contra d'una manifestació del Pablo Hasél, estos tots estan acusats de terrorisme? A veure, com se mesura això? Jo ho he dit abans. Com se mesura? O sigui, aquesta gent que estan acusats de terrorisme, dius, bueno, perquè no poden anar a una llista. Això no han fet cap delicte de sang. En aquesta democràcia pots defensar les idees. Claro, el que passa és que les idees no les pots convertir en altercat. Però llavors, perquè han tingut una acusació que els hi han posat uns senyors que segurament van dir que fer actes pels carrers o el que sigui, però bueno, han pagat el que tenien que pagar. Val? Que per cert, aquesta democràcia té una miqueta per de... Per cert, una altra cosa, o sigui, deixen, la llei permet de que hi hagi un senyor inhabilitat per penjar una pancarta al balcó de la Generalitat, està inhabilitat, i resulta que hi ha uns assassins que han matat i en esto los permite ara en unes llistes. O sigui... Bueno, pues tela, esta és la llei que tenim. Pues t'ho he dit. I jo... la democràcia aquesta hi ha molt que... Jo només menciono, igual que està passant ara, que és, per a mi, jo personalment no ho trobo bé que fiquin a persones que tinguin les mans brutes de sang o que hagin col·laborat en amb una manera de fer més dictatorial que democràtic, no ho trobo bé. Mm-hmm. Sí que és veritat que ara els que també estan criticant això també s'han enriquit d'això, perquè recordem que al principi la democràcia, certs partits polítics, ara molt democràtics, estaven fundats perquè eren ministres del senyor Franco, inclús han sigut o van ser presidents d'una comunitat autònoma sent... Sí, sí. I que també tenien les mans brutes de sang, no?, per haver format part doncs, d'un bando on se dedicaven a fer el que feien, no? És cert. I si ens fiquem així, al final tots han pecat del mateix. No tots, perquè s'ha mirat més les butxaques que el benestar del poble. I ja en està, aquell moment, s'han aprofitat 40 de la situació. Que parlant, però que és igual de criticable. Que és igual de criticable. Venies d'una situació i tot allò encara estava molt calent. Ara,
penso que, bueno, al remoure tot el tema de la memòria històrica i tal, pues, bueno, tot això ha tornat a sortir a la llum. Ja. Però no vols donar la sensació que sempre estem removent el passat quan no sabem coses que arregla del present i del futur? Sí, per sempre exemple, estem pensant en el passat? Per exemple, el present, podia mirar, la democràcia té molts de fallos, s'ha de regularitzar una mica i s'ha de modificar una mica. Per exemple, el CIS de Tejanos, si li veu el plomero, és un CIS que paguem tots els espanyols i l'utilitzen de cara als que estan manant. Quan parlem del Tribunal Constitucional, si fiquem a un que va ser ministre i a un altre que va ser d'allò, doncs se nota massa que això no és una cosa democràtica. Després, la Fiscalia, i quin és la Fiscalia? Però la Fiscalia tot això havia de ser independent, perquè llavors resulta que el que mana s'utilitza tots estos plans dels jutjats i tot això, pues arriba a aparèixer més una dictadura política que una democràcia. Això és el que estava comentant, intentava comentar-te jo abans, de que qui és el que analitza o li fa el test als polítics per a poder entrar de polític? Qui faria aquest test? És que el que va passar el 78, els records que s'han arribat s'han anat difuminant moltíssim en els pas dels anys, no tenint en compte allò i sempre intentant dividir el personal, Catalunya dividida, Espanya dividida, i tot això sempre ha portat amb les conseqüències. I això ho haurien de veure tots els polítics. Hem de buscar més el consens i les relacions. Jo el que veig més... que en política los que estan de caps i estan al frente, tot això, pues, normalment són gent que tenen una bona dialèctica, que tenen un bon discurs i tal, tal, tal. I llavors és importantíssim, és, claro, algo para que la gent ho compre. Però tu no has vist el Senat i el Parlament com està? Para que la gent ho compre. I llavors, el que ha de tindre esta persona, si surt guanyadora, és tindre uns bons costats i uns bons... col·laboradors i, però bueno, tu has vist el Senat, i consellers. Com, tu has vist el Senat com està i el Parlament? El que es diuen allí? És que és això el que volia dir. A mi, jo quan veig el Parlament i el Senat, me dona la sensació que estan sempre més en campanya electoral que en governar. És un continu. I jo, mira, me remonto a com funciona als Estats Units. És l'exemple, no?, de la democràcia més moderna, etc. Als Estats Units, quan un és president, abans de Trump, però sí que és veritat que quan un s'erigeix president, és curiós com l'oposició i tot, el president se li dona suport a qualsevol decisió, decisions difícils, etc. Aquí em dona la sensació sempre que l'oposició ha d'estar criticant sí o sí, sempre, bueno, faci el que faci que el governa, bueno, i el que governa ha de defensar sí o sí tot el que està fent, bueno, en lloc de dir anem a ser realistes tots. Jordi, el que està governant fa coses bé i coses dolentes. Ho he dit diverses vegades, des que va irrompir el aquí al mapa polític... Quan van arribar més colors? Los ciutadans, concretament, aquesta gent, per a mi, són els que van a començar a traure uns discursos, a fer un circo del Parlament, aquí a Catalunya, després ho van voler traslladar a Madrid, i bueno, per sort els ha sortit el tiro de la culata. Què passa? Que estan sortint altres rovellons, com els Vox i tal, però... Aquestos, no tot, però tot és colors, eh? Sí, Podemos però, també va començar bueno, així. No, però estos en concret són els primers que van començar a insultar, a menospreciar, o sigui, allò era un circo, i això ho van traslladar després a Madrid. Això és el que hi ha, a partir d'allí, això és un circo, o sigui, cada vegada que hi ha al Congrés hi ha unes discussions, se falta el respecte, una barbaritat. Però sobretot dona el fet de que jo sempre quan escolto a qualsevol oposició, de qualsevol partit i de qualsevol àmbit polític del país, és que l'oposició ha de criticar sí o sí tot, sí, i que el que està governant se defensa sí o sí de tot. En lloc de dir, ostres, primer uns autocrítica i els altres també una mica d'objectivitat en tot, perquè jo crec que és l'única manera d'avançar. No és que jo mano, jo critico i aquí no s'avança. El nivell lo veurem a les eleccions, a l'abstenció. L'abstenció és el fracàs dels polítics, per a mi. Però no ho veuran així mai, ells. Doncs bueno, doncs és l'abstenció, perquè jo parlo amb molta gent, diu, jo per anar aquí no aniré a votar. La gent no, i molts polítics de llavors se complaeixen de dir no han anat a votar perquè tenien peresa. No han anat a votar perquè estan cansats de les mesures que fiquen, de malament que van les coses, de les promeses incomplides. D'això la gent no vol anar a votar, perquè hi ha d'anar a votar. Però promeses incomplides han hagut sempre,
governi qui governi, mai ha complert el 100% de les promeses. I sempre hi haurà un sector que estarà descontent perquè jo te vaig votar per aquella promesa que exactament no has complert. Si tu mires el procés del 78 fins ara, les senyals de l'abstenció han anat pujant cada vegada més. Bueno, i pujaran més. Hem tingut un tutet d'eleccions aquests últims anys. La gent que comprèn que la gent ho fa bé, tu tens una empresa i veus que el personal que tens ho fa bé, este personal no l'has de lligar fora mai. Jo de totes formes però això... Però el que passa és que estem veient que els polítics l'únic que fan és a beneficiar-se ells, arreglar-se els sous ells, arreglar-se la jubilació ells, les prebendes ho tenen tot pagat pràcticament, i resulta que nosaltres cada dia més impostos, bueno, i més coses que ara no cal dir-les, però bueno. Ara ens vindran més gent dels Estats Units. El president d'Espanya ha anat als Estats Units, diu, no, hem anat a negociar, a fer-me la foto en el president dels Estats Units. No, hem anat a negociar de portar immigrants que estan a la frontera dels Estats Units, portar-los per aquí. Ara ell diu que si seran professionals. Previ, ja veurem, exacte, ja previ si seran... contracte laboral. Sí, bueno, i jo m'ho he de creure. Previ... Jo m'ho he de creure. Bueno, pues és que però jo pregunto, no et creuria res. Jo pregunto, a Espanya té l'extensió que té Estats Units, però nosaltres hem de ficar tota la gent a on? On l'hem de ficar tota la gent? Si encara vinguessin aquí i l'Espanya vaciada, que hi ha un munt de pobles que no hi ha gent, si no fiquessin allí, si venen en perquè allí hi ha puesto per treballar, hi ha terrenos, hi ha de tot. Sin embargo, se fiquen en les grans ciutats. Si venen en contracte laboral, perquè les indústries, les grans d'això, estan altres coses, a les ciutats i els polígonos. Hi ha altres coses. Llavors, això, pues, si venen en contracte laboral, que és necessari, que és molt necessari, i prova d'això és el que està hi havent, que està hi havent un increment de llocs de treball a la Seguretat Social, s'està incrementant, i per què? Pues bueno, pues perquè vols dir que s'incrementen el turisme i empleos públics. Llocs de treball. Empleos públics i turisme. Això és el que ens salva ara. Empleos públics i turisme. Bueno, sí. Perquè paletes no se'n troben. Pues bueno, llavors i fusters no se'n troben. I fusters no se'n troben. No, fusters... La construcció, sí, diuen que no, sí, hi ha gent. Professionals, electricistes, fusters, cada vegada és més... Però complicat. Si no n'hi ha paletes ni fusters, de qui és la i culpa? I metges ja veus com estem, també. De metges. Però s'està potenciant la formació professional perquè surtin més gent, més mecànics, més fusters... Però dame això... Algo està fallant, bueno, perquè abans... Llavors, los paletes, pues tot això també dirà, depèn de la demanda. La construcció va baixar moltíssim, pràcticament. Demanda n'hi ha un munt, que no trobem gent. Demanda n'hi ha un munt. Escolta, demanda de què? De treballadors. Per a construcció? La construcció? Me sembla sí, que no. A Barcelona, a Madrid, a tots, pues tot n'hi ha, perquè cada dia ho sento a la tele. Després hi ha una cosa. Abans, que hi havia escola de maestria, jo vaig estar a l'escola de maestria, veure, sortien un munt de professionals per totes bandes. Què passa ara que no surt? Algo es fa malament, no? Això va caure i ara ho volen potenciar. Diuen. Algo s'ha fet malament aquí. Bueno, tenim una trucada telefònica. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Amb qui parlem? En Àngela. Àngela, Àngela, què volies dir-nos? Pues que hi haurà més gent estrangera que espanyols aquí. Jo crec que esteu fent una mica de demagogia amb aquest tema. Jo crec, personalment. No, no, no. La veritat, jo dic... I espereu, una pregunta que vull fer. I si venen de fora i són bons treballadors, quina culpa tenim? És que... La culpa la té el govern. Que es fiqui ell a casa d'ell, que s'emple a casa d'ell, o en sigui, però em va negociar allà. Este home, doncs perquè m'havies... Mira, t'he dit una cosa, m'agarra tristor. Perquè vaig pel carrer i veig més gent està emigrant que d'aquí imposta. ¿Vale? Se podien comptar. Bueno, i això ja està bé la cosa, jo, també, que no sé que arribarem a parar, perquè no treball per aquí, la gent d'aquí no hi haurà. I això, en canvi, mira, tenen ajuda, paguen natros, perquè el meu home ha treballat molts anys, ja ha cotxat molt allò, eh? I a pagar els seus drets, i aquesta gent no paguen res. Això no es pot dir, així és sense certa, si no hi ha garanties ni res, no es pot dir. Seguretat, en diu... És que estem en una època en el que ens creiem molta cosa que han dit. M'han dit. Jo ara vos faré una pregunta. Espera, que ens acomiadarem a Àngela, que està al telèfon. Vale, perdona. Àngela, moltes gràcies per trucar. Vale, però és la pura veritat, i com jo, opina molta gent.
Bueno, jo ja sé que tenen dret, només per, jo ho sento pels crios, però és que no sé què arribarem a parar. Jo crec que falta una mica de ficar els peus tots en terra per a dir certes coses, crec, eh? Però bueno, cada un té la seva opinió. Molt bé. Oh, Àngela, gràcies. Gràcies. La meva opinió sempre serà la mateixa. Jo vos vaig a fer una pregunta. Tenim una empresa de mil treballadors. I dins de l'empresa n'hi ha 500 parats. 500? Que parats que no fan res, 500. És un exemple. I jo porto gent de fora a la meva empresa... Hi ha 500 treballadors a ficar més gent a l'empresa. Si n'hi ha 500 parats dins, perquè ja porta més treballadors. A Espanya hi ha 3 milions de parats. Què passa amb aquests parats? Una empresa que té 500 parats i porta... Sí, sí, eh? Que no té explicació. Això no me quadra, i, llavors, no té sentit, això. Pues sí, perquè a Espanya tenim 3 milions i pico de parats i perquè sí. Hem de portar per treballadors de fora. A mi, jo perquè no fa falta preguntar-li a l'empresari que té aquesta fàbrica si els paga o no la Seguretat Social. Ensenyar que estan parats aquí a les oficis que fan falta. Però la pregunta és, si aquesta fàbrica té 500 parats d'aquí de l'Estat, que no treballen, sí. No? Però diu, els tinc parats, però contracta uns altres. Sí. Per què els contracta els altres? La pregunta és per què? Perquè és bona persona i dic, vaig a contractar. És bona tu dius que és perquè és bona... Bon empresari. La teva pregunta és perquè és bona persona o aquest empresari fa... Home, és que diu, per que veigues que és absurd que està tu, dius, per que veigues, si tenim 3 milions de parats... És absurd perquè és un tema que no m'ho crec. Si tenim 3 milions de parats, procura donar un ofici a aquesta gent, afina millor les escoles professionals, fes-ho millor, fica més professionals més bons, fica el que sigui, dedica més diners a traure un empleó en aquesta gent i no em portes més de gent, que molta gent d'aquí després que ve saps què fa, no troba feina, es fica dins d'almacens i es dedica a altres coses que no s'han treballat. Jo crec que... Jo és que la pregunta és, d'aquests 500 de persones... A poder... No ho entès, perquè estàs culpant... No t'estic dient, este home deu estar loco, perquè si té 500 parats allí a l'empresa... Ara ve la pregunta que et faig jo, si em deixes preguntar-te. I porta més de fora, és que este home no està bé. No, deixa preguntar, i si aquest home, en lloc de tindre aquests catalans, no? Parats, aquests 500 catalans, per què aquest empresari d'aquesta hipotètica fàbrica, per què contracta uns de fora? Perquè no està bé del cap, home. O potser perquè a millor no estan afiliats a la Seguretat Social, o potser perquè si no els hi paga Seguretat Social. Potser que sigui per això, per aquest sentit. I els que vindran fora tampoc els pagarà. Ah, però la culpa llavors de qui és? Tots els que estan... No ho he volgut entendre, vaja. No, tots els que estan apuntats en esta llista de parats accepten les feines que se'ls hi proposen? A veure, xec, els metges se'n van... No. Escolta, els metges se'n van... No n'hi ha cap de parat. Escolta, els metges se'n van fora? No. Per què se'n van fora? Espera't, estem parlant, si no de... Estem parlant de parats. Sí. A veure, si hi ha 3 milions de parats i hi ha, què sé jo, 2.500.000 puestos de treball per al camp, per a fer de PO, de la construcció, tal, sí, tal... Sí. Totes aquestes propostes de feina que hi ha damunt la taula, perquè les hi ha, la pregunta és... Aquesta gent que està emparada, les accepten quan se'ls hi planteja? Potser el govern l'ho fa fàcil per a que no accepten, ho donen no, peor. No, és que... No m'ho crec. Potser ara aquesta gent que no accepta aquesta feina que t'estan ofertant... Aquesta feina que t'estan ofertant no l'acceptes, potser t'haurien dit que s'ha acabat... És que a més estem parlant amb molta ficció. Això possiblement és el que hauria de fer. Tenim una trucada, però dic, estem parlant molt hipotèticament, tal, i no estem parlant de coses... Però veig que no ho enteneu. No, però millor no t'expliques bé. Bon dia! Hola, bon dia. Hola, amb qui parlem? Enric. Enric, què volies dir-nos, Enric? Sí, bueno, això té nom que l'estem oblidant, que és globalització. No importa qui fa els treballadors, la nació qui els fa. Les fronteres estan obertes, los pactes d'immigració estan firmats, nosaltres hem subministrat a Anglaterra i a part d'Europa, infermeres, metges, el que sigui. Cadascú, este mercat laboral, està globalitzat i llavors aquí tenim 3 milions i mig de parat. No complint certes normes que els parats, si es posessin una mica més rigorosos, els controls dirien o vostè accepta això o no accepta això. Hi ha hagut èpoques petites que sí que li han dit a un treballador o accepta això encara que sigui anar a llimpiar boscos o no cobrar el paro. Tot això ho fem la humanitat, ho fem la política, però ho fa tot tipus de polític. També m'importa que sigui un dictador, que sigui un demòcrata. Un republicà o un altre, no? que tinguin altre tipus de política. Tot això ho portem perquè si
cada nació tingués a fer com abans les castells i les places forts. Tu, tenim de tindre un guarnicionet, tenim de tindre un que cuida la cavalleria. Això era, seria només supervivència. I en aquests mercats, Espanya és molt petiteta i té d'acceptar. El senyor Sánchez ha anat allà, molt bé, és el primer espaldarazo polític global que té, però ha anat pues, com a servidor. I a Espanya fa temps que servim. I a Espanya ens fan falta una sèrie de prerrogatives industrials, tècniques i inclús alguna de moral, que com no ens espavilessin, serem colònia d'algú. Res més, una abraçada. Sánchez, moltes gràcies, sí. Enric. Sánchez volia anar que li llimpiessin lo de les bombes atòmiques que van caure per allà. Sí, això era una excusa, ja fa temps que això va. I li han dit que es posi a la cua, que s'espere. Vamos, és el que hi ha. Però bueno, això el que comenta Enric és el que estàvem comentant. De que, no, hi ha una globalització. Mira, l'exemple és el 2020. Un virus de la Xina ens va contagiar a tot un món. O sigui, és el que diu Enric, estem globalitzats. O sigui, sí. Tots ara ja depenem de tots. I s'ha vist també la guerra d'Ucrània. Quan hi ha una guerra, com involuntàriament... O sigui, tots formem ja part de tot. No, està clar. I això és bo o és dolent? No, però tota la vida té parts bones i parts dolentes. Que feia més gra de tota Europa era Ucrània, resulta que ara hi ha una guerra i no podem mitjar gra. Hòstia, resulta que tot el gas mos ve de no sé on i no tenim gas. Hòstia, bueno, hi ha hagut una revolució que bueno... Per una part estem donant armament gratis i per l'altra part estem comprant armament. Bueno, això no ho saps, si l'estan donant gratis o a canvi de grau, a canvi de gas o un descompte de la llum, que no ho saps. Bueno, avui ha sortit la ministra d'Estònia, no sé si ho heu vist a la portada, crec que del Mundo, que deia que per aconseguir la paz hay que conseguir un buen armamento. Bueno, és el Mundo. Crec que és en el Mundo, no? És curiós, no? Aquesta frase definís molt bé de com funciona tot el panorama global, polític, i com ha funcionat sempre la humanitat. No, tot. Preparant-nos sempre per la guerra en lloc de preparar-nos per la pau. Això ho traslladem al bullying. Per què es fa el bullying? El més fort se menja el més dèbil. Jo crec que allí hi ha un polvorín i espero que ningú li fiqui metge, li fiqui foc. Però allí tenim un polvorín. On estàs parlant? Perquè ara... A Ucrània. Ah, vale. Allí tenim un polvorín que ja veurem. Ara volien demanar avions. I ara este volia atacar pobles russos, ucranians. I allí hi ha un polvorín que espero que tinguéssim el suficient coneixement. Per això no li estan donant. Perquè això podia estallar i aquí... Si este es comença a contrarrestar en avions i en drons, tot això, llavors sí que pot haver-ho fet. Allí tenim un polvorín i no... Però és que el polvorín lo tenim a tot arreu. Lo tens allà baix al Sudan, lo tens al Sudan, lo tens a Israel, lo tens... Israel té un problema amb els palestins, però aquí tenim un problema a Europa, nosaltres tenim un problema en Europa. Sí. Però tot està globalitzat, al final si algun problema tenen els israelians i hi ha una guerra, segurament que també sortirem involucrats tots els d'aquí. Quan hi ha una guerra a l'Àfrica, també ens toca. Tot. Mira, mateix, com està globalitzat el món. I és una tonteria el que diré. Ara hi ha una vaga de guionistes als Estats Units. Mm-hmm. Aquesta... perquè aquí pues, deixaran d'arribar pel·lícules, seguidores no podran guanyar diners perquè no podran posar la seva pel·lícula, o sigui, tot al final està interconnectat al món, tot està interconnectat. Des d'una vaga des de fora, allà d'una guerra a Ucrània, també passa aquí, d'una guerra, qualsevol guerra petita que sigui, involuntàriament tots en aquest món globalitzat surtin perjudicats. Però és que, escolta, fa anys la Segona Guerra Mundial se va globalitzar i no estem a la moderna. Se va globalitzar, quan hi ha unes guerres Allí estava implicat tothom. És una guerra mundial, si no està globalitzat una guerra mundial. No digues que no. Mundial, està de l'altra punta. Aquí es barallaven tots. Però lamentant ell, per exemple, uneros a França i Espanya estem condicionats total. I empreses directes. Tot, qualsevol causa que passi, qualsevol racó del món, tots sortirem perjudicats d'una manera o una altra. Així. Perquè tots tenen huelga, tots tenen... Sí, sí. Canviem de tema. A França mateix han fet la huelga els pensionistes. No han fet quan tocava i a veure si es troben solucions. Però és tard ja per trobar solucions. Ja estem a l'època. Què penseu? Què fem? Què pensem? Pues bueno, el que parlem aquí, de que sempre estem a la contra de tot, és cert que ahir pues, la manifestació de les tractorades que van hi haure
pues, impactava això, els pagesos estan... I després això ho lligaria en un altre article que va sortir per un altre lloc, de que un polític va dir, diu, acabarem tenint més funcionaris pagesos. Jo te recordo a José María Aznar i a Mariano Rajoy dient que negaven per... Estava el famós primo de Mariano Rajoy que diu, mi primo dice que... No he dit el segon, però a més també ho han fet. El canvi climàtic fa molts anys que s'han preparat els polítics, han tingut mirant les conseqüències, s'han ficat en contacte amb els científics? No. Saps què passa? S'han cuidat del malalt quan ja s'ha mort. I llavors ja no hi ha res a fer. I ara resulta que cada vegada, ara que hi ha solucions, aquestes solucions s'han tingut. Han tancat, han tirat tots els pantanos que hi havia en la majoria. Doncs pues bueno, quan hi ha hagut aquestes grans pluges, els pantanos s'omplin. Si vas tombant els pantanos, els rius sempre fan cap al mar. Això, el mar li sobra aigua. S'ha venut la moto de que, efectivament, l'altre dia em sembla que era la ministra Rivera que contestava en aquesta acusació, i clar, jo no tinc prou informació per a contrarrestar-ho, això, però aquella senyora diu, efectivament, se tomba un pantano... 100 i pico n'hi han de tombats. O s'estan reparant... Els que manen s'arreglen les coses. Bueno, el que passa és que cadascú ven el que ha sentit. Escolta, dir... Antes que feia i aquella la senyora gent... garantitzava que se n'havia tombat un per reutilitzar-lo. La salmorra és molt contaminant i la desaladora gasta molta energia. Que sí, que si no tens res més, ho hauràs de fer. Això està claríssim. Però mirem altres solucions. Que pot ser energia solar, també. O eòlica. Hi ha científics que tenen altres processos per fer aigua. No, però, passa que no s'han interessat els governs en buscar, en parlar amb els científics. Però bueno, jo, claro, el problema més greu penso que són la utilització de l'aigua per a camps de golf, per a regadius de bueno, mira, per a urbanitzacions, t'ho diré d'una manera més senzilla. Però per a consum domèstic a les ciutats, jo penso que això no mos hauríem de preocupar. T'ho diré d'una manera tonta i senzilla. Quan volen tancar l'aigua, què fa la gent? Omplin garrafes i prohibeixen garrafes per si tanquen l'aigua. Pues bueno, hem de previndre puestos perquè el dia que plogui molt aquella aigua no se'n vagi al mar i se pugui guardar algun puesto. Bueno, perquè l'aigua que es perd més se perd i potser es fa falta després. Los pantanos, sí, lo que passa que depèn de... Els pantans han de servir per regular l'aigua. Per regular-ho. Ja està. Que passa que llavors l'aigua que cau, per exemple, als carrers, l'aigua que cau als carrers, que això és una de les denúncies que hi havia aquí a temps atràs, l'aigua que va al carrer, que cau al carrer, doncs aquí hi ha porqueries, hi ha basures, hi ha olis, hi ha grasses, aigua no la pots utilitzar per regar això. Te vaig a dir una última cosa. Penso jo. Saps quan reciclem quanta aigua reciclem aquí a Espanya? Un 5-6%. Saps quan Israel, quan tenen allò? Un 80%. ¿Vale? Mm-hmm. Algo deu fer allà. Per què? Perquè tenen poca aigua i no fan la reciclen. Estan en ple desert. No, però hi ha una manera, no? Sí, però sí. Que hi ha una manera. El que passa que aquí hi ha molta intel·ligència allà. No. Bueno, hi ha molts científics. La necessitat sempre... Per les polítiques. Bueno, exacte. Això s'hagués pot... Aneu d'aquí... I canvia millor. No,